portin la nau a un bon port. No comprenem els del manifest que hi puguin haver-hi 2 candidatures, 3 candidatures. És inconcebible perquè totes aquestes candidatures independentistes són iguals una gota que l'altra. Doncs què és el que porta a que estiguin separats? Voleu saber què és el que porta? Doncs el que porta és els personalismes, els drets, els personalismes, els interessos de cada un. I van a la quarta, tercera, el número 1. Ells anteposen Catalunya, ells anteposen els seus interessos abans que Catalunya. Perdoneu-me que us digui alguna que és molt fort. Considero que aquesta dicotomia entre aquests 2 o 3 partits polítics és una afrenta, és una escopinada, és una bufetada a la manifestació de Barcelona del dia 10 de juliol. Ja acabo. I ara, per acabar, diré unes paraules que va dir en Ferran de Soldevila. En Ferran Soldevila, durant la dictadura de Primo de Rivera, va dir que els catalans portem un estigma a sobre, portem la marca de l'esclau. Doncs bé, fem una unitat entre tots perquè puguem anar amb una sola convocatòria, amb una sola candidatura en aquestes properes eleccions. I esperem que el Sant Jordi proper mati el drac d'aquesta bèstia immunda que no deixa sortir les nostres llibertats i ens puguem treure una vegada per totes la marxa